Fins i tot en un entorn vulnerable i protegit com els rius d'alta muntanya, la petjada de l'acció humana hi està deixant un rastre preocupant. Els mostrejos que els científics del projecte Plàstic-Opir han fet en espais com la capçalera del Ter han detectat contaminació per plàstics i microplàstics a tots els nivells. Hem agafat mostres de truita de tots els territoris i quasi en totes les truites trobem microplàstics al seu contingut estomacal. Les concentracions no són molt altes, però la seva presència en tantes mostres, en tots els territoris de Pirineu, és per nosaltres alarmant. Aquests microplàstics també s'acumulen als sediments del riu o se'n van aigües avall i poden contaminar altres ecosistemes. També han detectat que nous materials com els bioplàstics no es degraden prou en aquestes aigües fredes. Entre els principals problemes, les bosses i ampolles de plàstic. Però el que més trobem són fragments. Llavors, què ens està dient això? Que tenim un llegat molt gran de molts anys de contaminació per plàstic. I el que fa el sistema natural és remoure-ho i portar-ho d'un lloc a l'altre. El projecte fa un especial esment en la divulgació i la conscienciació ciutadana. Per això s'han traslladat els protocols de treball que han creat a administracions com l'Agència Catalana de l'Aigua, entitats excursionistes o centres escolars. Recollir residus ja fins ara ho hem anat fent. El que ens interessa ara és també veure una miqueta la classificació, veure realment què és el que recollim. Que no sigui només valorar-ho amb quantitat, sinó també valorar-ho amb exactament quin tipus de producte és, per després prendre consciència a l'hora d'utilitzar aquests productes. L'entitat pot col·laborar i desenvolupar algun programa que estigui relacionat amb el que és l'estudi dels rius, l'estudi dels llacs. La causa principal d'aquesta contaminació és la pressió turística. Per això l'estudi proposa solucions d'economia circular que podrien millorar la situació, com ara dispensadors d'ampolles retornables i fonts d'aigua filtrada a les pistes d'esquí.